Hola, benvingudes i benvinguts a un nou conte de la Lluna Verda. Trieu un espai que sigui tranquil i on estigueu ben còmodes. Si en teniu, poseu-vos uns auriculars. Avui us llegiré el conte de l'arbre de la vida. Comencem. L'Eric i la Martina són dos germans i cada tarda, després de l'escola, van a casa dels seus avis i juguen sota la pomera del jardí. Aquesta pomera l'havien plantat quan la mare de l'Eric i la Martina va néixer. Amb els anys s'ha convertit en un membre més de la família. És primavera i, com cada any, l'arbre s'omple de flors. Les flors de la pomera són blanques, amb els pètals arrodonits. Vestida de blanc, la pomera està preciosa i quan les flors cauen a terra, formen una catifa blanca al voltant de l'arbre. L'Eric la dibuixa en un full i la portarà l'endemà a l'escola. Vol presentar-la al Premi de la Festa de les Arts que organitzen cada any al voltant de Sant Jordi. Aquest any un ocell ha fet el seu niu a la pomera. El va descobrir l'Eric quan es fixava en les branques per dibuixar-les. Quina cosa més rara li ha crescut a l'arbre? Estarà malalt? Li pregunta el seu avi. No, Eric, això és un niu. A la primavera, molts ocells fan el niu en els arbres per posar els ous i cuidar les seves cries. Aquest ocell canta molt bé. Escolta'l. A més, és molt bonic. Té el cap vermell, blanc i negre. I a l'ala té una mica de color groc. És una cadernera. La Martina té ganes que la pomera tingui pomes. És molt impacient, però sap que fins a la tardor no podrà tastar-les. «Ostres, quantes pomes tindrem aquest any?», pregunta la Martina. L'avi li explica que de cada flor en sortirà una poma. «I si surten tantes pomes i pesen molt, l'arbre no caurà?», pregunta encuriosida. Tranquil·la, Martina, que no caurà. La pomera és un arbre molt fort. Sota terra té unes arrels que la subjecten i aquest tronc tan gruixut fa que sigui ben ferma. De fet, vosaltres també hi pugeu a les seves branques i no cau, veritat? «Tens raó, avi», li contesta la Martina. A l'estiu, l'Eric i la Martina es passen hores i hores jugant a la pomera. Pugen a les seves branques i juguen al vaixell pirata. Les branques es converteixen en màstils i les fulles són les veles. Sempre pugen amb cura, vigilant que les branques siguin fortes i no estiguin esquerdades. A l'estiu, també és molt agradable seure sota de la pomera. Les seves fulles verdes fan una ombra molt acollidora i fresca. Aquest estiu, l'Eric s'ha llegit un parell de llibres recolzat en el seu tronc. Per les tardes posen unes estovalles a terra i berenen pa amb xocolata i maduixes. Després els ocellets sempre venen a menjar-se les engrunes. Quan tornen a l'escola, la pomera comença a donar els seus fruits. La Martina està encantada perquè cada dia per berenar pot menjar-se una poma acabada de collir de l'arbre. Cada tarda, amb l'àvia, miren les pomes que ja es poden collir i les agafen amb molt de compte. És curiós veure com al principi les pomes són petites i verdes i, dia a dia, van creixent i canviant de color. Han de fixar-se que siguin ben vermelles. Això vol dir que ja estan madures. Fins i tot, algunes s'han convertit en la casa d'un cuc famolenc.
Han de vigilar aquelles pomes que tenen un forat a la pell, perquè segur que a dins hi troben una sorpresa. Les pomes es van acumulant al rebost i quan en tenen moltes, l'avi prepara una compota boníssima de postres. També en fa suc, melmelada i pomes al forn. Avui és l'aniversari de l'Eric i la Martina. Van néixer el mateix dia, el 9 d'octubre, però amb 5 anys de diferència. Quina casualitat! Els avis els hi preparen un pastís amb trossets de poma i aroma de canyella i ho celebren amb tota la família. Cada any el pastís l'han de fer més gran perquè porta més espelmes. Aquest any, 9 de l'Eric i 4 de la Martina. En total, 13 espelmes, que les apaguen junts d'una sola bufada. A finals de la tardor, les fulles verdes de la pomera comencen a tornar-se de color groc, es sequen i cauen. L'arbre es queda nu i les fulles caigudes a terra formen una catifa groga preciosa al voltant de l'arbre. Amb el fred i la pluja arriba l'hivern. Avui és un dia gris. Comença a ploure de forma intensa. El vent bufa fort. El cel està ple de núvols i els trons comencen a escoltar-se ben a prop. La llum dels llampecs es veu a través de la finestra. De cop i volta, un llamp. Cau al jardí, a sobre de la pomera, i se sent un fort. L'endemà ha deixat de ploure. Quan l'Eric i la Martina surten al jardí, veuen la pomera a terra. El llamp de la nit li va caure a sobre i la va partir pel mig. L'Eric i la Martina estan molt tristos i ploren. Ara, quan miren a través de la finestra, ja no la veuen. Hi ha un gran buit. L'avi ha deixat un tros de tronc i cada tarda seuen allà una estona i recorden tot el que havien fet gràcies a aquell arbre. Els dibuixos, els berenars, el vaixell pirata, el pastís d'aniversari. L'Eric havia guanyat el primer premi de la Festa de les Arts amb aquell dibuix de la pomera. Una tarda de primavera, la Martina crida: «Mireu, mireu! Sembla que al tronc li ha sortit una fulla petita!» Tens raó, Martina. És un esqueix. Si segueix creixent, tindrem una nova pomera. Ara només cal esperar. I passa el temps, i aquell petit esqueix creix fins a arribar a ser una gran pomera, que a la primavera dona flor blanca, a l'estiu ombra fresca, a la tardor pomes dolces i a l'hivern fulles groguenques. I això és tan veritat com que el conte s'ha acabat.